Hola, què tal? Bon dia de nou des de Segorbe. I de nou perquè hi ha una repetició. Ja tornem a Segorbe un dia més. Ahir vam prendre la gran setmana taurina d'entrades i bous a esta població de l'Alto Palància, que estos primers dies de setembre sempre està plena d'ambient i de gent que vol viure en directe, ni més ni menys que esta gran festa que té lloc a estos carrers d'esta ciutat, d'esta població de l'Alto Palància, com he dit, Segorbe. Tot a punt i preparat, els cavallistes en la seva zona, esperant que comence, siguen tots en punt, perquè comence l'entrada d'avui. I atenció, que volem fer alguna que altra recomanació. Que vegin vostès al final de l'informatiu unes imatges que anem a intentar traure d'una càmera especial que du el cavalliste, un dels cavallistes, en la seva esquena. Ahí tenim el cavalliste, veurem immediatament. I és el que va primer, du la càmera darrere, ahí està, està la imatge que se veu la càmera darrere, i el que s'espera és que tot funcione bé i podem veure imatges precioses al final de l'informatiu. Per què? Bueno, perquè ahir tingué lloc un altercat i és que va caure una miqueta el cavall, també el cavallista que duia la càmera i no pogueren veure el que passava a la càmera. Avui esperem tindre aquestes imatges i ahí està la repetició del que passa ahir. Varen veure tan ràpid com passava tot, que no, quasi no tingueren ni temps de repassar este fet que tingué lloc a l'inici de esta la càmera que du el cavalliste, cau el cavall, cau el cavalliste, cau la càmera i, per tant, no podré tindre les imatges precioses que esperem tindre-les avui. I que espera també tota la gent que està avui tant en esta tribuna d'autoritats com en el carrer dins d'esta població de Segorbe, este carrer de Colón que s'omple cada dia des del principi fins a la fi, fins a la plaça de la Cova Santa. Ahí veuen vostès com està d'aspecte una de les tribunes que té lloc, que no és la d'autoritat, ja està la que està dalt mateixa de l'entrada de la plaça de la Cova Santa. N'hi ha diverses tribunes al llarg i ample, i ahí veuen vostès com està l'expectació ara mateixa del públic que està pendent del que passa en esta entrada. Xiquets guapes també, xiquets guapes també n'hi ha en Segorbe, faltaria més, i gent menuda que utilitza qualsevol lloc per a veure l'entrada de bous i cavalls. Demà intentarem raonar dos minuts inicials a l'entrada amb la reina de les festes, en Rebeca Aguilar, que tenim citada allà per demà, així, a la tribuna d'autoritats. Ara, què hem d'estar pendents? Bé, de que es dispara la carcassa i que anuncie el principi, l'inici. Mira, mira, mira que imatges tan boniques, que imatges tan curioses, la xiqueta en el mocador, que no falte. Ahir, precisament, este mocador que du jo, que m'he regalat el senyor alcalde, junt al Garrot, durà 3 minuts. Quan vaig de la tribuna, ja la gent el demana en seguida, mocador, no tinc més remei que donar-lo. Però el senyor alcalde m'ha regalat avui un altre, que quede a constància. En la plaça de la Cava Santa, hi veiem la gent esperant que arriben els bous a esta font de la plaça de la Cava Santa. I els mesones, el que està esperant són els cavallistes i els cavalls, a qui es dispara la carcassa, que dona inici al segon. El segon dia d'entrada de bous i cavalls. Espectacular la climatologia i espectacular la presència de gent. Vegen vostès, bueno, pues, a mesura que van passant, se van obrint, deixen pas cosa que no aguanten molta gent. N'hi ha televisions d'altres llocs, n'hi ha televisions ingleses, n'hi ha televisions italianes, n'hi ha televisions holandeses, n'hi ha molta gent expectant a veure què és el que va passar avui en esta entrada. Esperem que sigui com ahir. Va ser preciosa. L'únic incident, este, al principi de l'entrada, el cavall que va caure. Atenció, que ja dispara la carcassa. El cavall que va caure i que tingués el xicotet incident, que afortunadament no passa a marxa. Però tenia tant cosa d'altura, la carcassa, i ja està. Ja comencen els cavalls a posar-se una miqueta nerviosets. Els bous de la ramaderia de Vidal de Cabanes a punt. Que tot passi com ahir, és el que desitgem. La regidora d'Assumpts Taurins, Sole, ja la tenim a la nostra vora. N'hi arraonarem també al llarg de la setmana. Sempre està nervioseta abans que comença l'entrada, per si de cas. Les mesures de seguretat són màximes i això és un dels temes que més ocupa i preocupa a l'equip de govern de l'Ajuntament de Segorbe, però de moment esperem que tot passi com ahir. Anem a veure, ja hi ha de la gent, del carrer de la gent, ja van a la plaça de Mesones, ahir s'ha fet els cavallistes, i anem a veure imatges boniques d'este dia d'avui, d'este dimarts. Fem una miqueta de silenci nosaltres, a veure com se desenrotlla tot. En principi, els cavallistes van una miqueta més a una vora que a l'altra, però sembla que van molt bé. No he vist ninguna cosa estranya ni rara. Un bou per davant, però molt bé, custodiat per tots els cavallistes que passen per la tribuna. Doncs per nosaltres va un bou roig davant de la resta, però el manso està frenant-lo molt bé
Està frenant molt bé el Mans, els cavallistes. Molt bé també la resta dels bous, una miqueta per els laterals. No anaven molt tancant els cavallistes, però arriben a la plaça de la Cava Santa. Un poquet desperdicat, dos bous a última hora, però entren dins. Se tanca la idem, la tanca de la plaça, i vol dir que els sis bous estan en el seu lloc. No han anat a massa velocitat, la veritat sigui dita, han anat molt espatllet. Els cavalls no han hagut de patir massa i ahí estan. 1, 2, 3, 4, 5, i el que faci és allà darrere. Sembla que sí, que estan tots. S'ha tancat la porta, efectivament, així que ja no. Ara se'n van tots al corro. I molt bé, s'ha desenrotllat en perfectes condicions la segona entrada de bous i de cavalls. Ja tornen els cavallistes, que recibeixen, com sempre, els aplaudiments del públic, fent els seus comentaris, que si un bous anava, l'altre se quedava, que tu tens que haver tancat el lloc una miqueta més, que jo no he arribat a tancar. Volem veure repeticions i en elles tindrem ocasió de minimitzar encara més els detalls que puguin haver en l'entrada d'avui. Esta l'eixida, 3 i 3, 6, 3 bous roixos, 3 bous negres. A l'inici un bou s'ha destacat sempre una miqueta per davant, el manso també ha agafat un poc més de distància de l'habitual. Un bou negre s'anava una miqueta per davant de la resta. I ahir veiem com, si de cas falten uns cavallistes a esta banda de la dreta, com fem una baixa per el carrer Colón. Al principi bé, ahir tancaven bé, a pesar que un bou anava més avançat que la resta de la ramaderia, del grup, el manso també. Ahir veiem com es tanquen bé el manso per a evitar que córrega. Ahir el públic ja comença a obrir-se perquè veuen que venen, de cara, que dic jo sempre. Veuen ixe bou roig que anava una miqueta més avançat. La resta perfectament tancada, això vol dir que és de veres. El cavallista que va primer frena el manso, una miqueta. Crec que no ha tingut un incident ningú. El meu realitzador me confirmarà, Jesús Insa, per favor, el de la càmera que duia darrere l'esquena, el cavallista, no ha tingut ningú incident. Va tot perfecte, per tant, aquestes imatges curioses, des de l'esquena del mateix cavallista que va en primer lloc, les podran veure vostès al final de l'informatiu. Ara hem vist ja les repeticions. Les ovacions que escolten, els aplaudiments, els cavallistes que porten ja els seus xiquets en el cavall. Aplaudiments perquè ha sigut una entrada perfecta. La d'este dimarts que dona la part, per supost, a la de demà dimecres. I així estarem, en Segorbe, com sempre, per aportar a tots els espectadors de Canal 9 les festes de la nostra comunitat. En aquesta ocasió, l'entrada de bous i cavalls de Segorbe 2011. Ara queden vostès els lamentats del que passa en la comunitat valenciana, en Espanya i la resta del món, en Notícies 9. Gràcies des de Segorbe, la seva atenció. Fins demà. Molt bon dia a tots.